Avui al podcast tenim dos pacients. No sabem exactament què tenen, però sí que sabem que no té cura. A Hamlet, la comèdia que protagonitzen, estan ingressats a un hospital on la gent no es mor tant de malaltia com de família, herències i avarícia. Ara comentarem. Però el que sí sabem segur és que aquí al Coliseum tenim una de les comèdies més absurdes, divertides i anades d'olla que es poden veure ara mateix al món. Peyu, Albert Pla, benvinguts. Gràcies. Hola. Com esteu? Molt bé. Tot bé. Molt bé. Ja porteu unes quantes entrevistes de Hamlet i llavors farem la intro ràpida. Hamlet, per cadascú de vosaltres, en una paraula. El vostre Hamlet, eh? Jo crec que el que defineix millor Hamlet és el cas de dues persones que va passar ahir, dos estrangers que van venir i van marxar en mitja funció, perquè van dir que no els agradava aquest Hamlet. Que era massa modern. Realment pensaven que era el Hamlet de Shakespeare? Això ens van dir, vam parlar amb els acomodadors i no se n'han anat a mig fer. Això i després una senyora que va vomitar. Que no sé si és per la nostra interpretació I parlant amb els acomodadors també és que descobreixes moltes coses. Es veu que cada cap de setmana vomiten una o dues persones. Sí. De fet, si fas una funció i no es desmaia ningú, vaya merda de funció. Exacte. No? Sí. I recordo el No sé si hem contestat la pregunta. Era una paraula, eh? O sigui, encara la teniu pendent. Teatre. Vale? Generositat. M'encanta, ja està. Vomitada. Com es gesta aquest Hamlet? És a dir, què us porta a fer realment aquesta funció? L'avarícia. L'avarícia. En una paraula, ara sí, eh? Ara sí, avarícia, podem recopilar. Les ganes de treballar junts, de fer alguna història junts i després, a partir d'aquí, ens tanquem al teatre i va sortir això, com podia haver sortit Una patata calenta. una altra cosa. I tema herències, què creieu que és el més trist que heretarien de vosaltres? Que heredarien? Sí. Qui? Els nostres fills? Jo espero que quan em mori no heredin absolutament res. Vull dir, espero haver-m'ho patejat tot jo abans de que em mori i que ells s'espavilin igual que m'he hagut d'espavilar jo. Sí, jo estic d'acord, inclusió amb una miqueta de deutes i tot. El més trist, unes deutes. Clar, és que a més teníem apuntat, i per quin objecte creieu que es barallarien per heretar? Però clar, si És que deixeu no es podran barallar per res, Clar. els meus per res, perquè no els hi penso deixar absolutament res. Si es baralla, home, per les despeses probablement es barallin, si hereden uns deutes. Serà Lo més la probable. inversa, no? Normalment Però és es curiós barallen... perquè si els hi deixes propietats es barallaran i si els hi deixes deutes es També. barallaran igualment. 100%. Llavors, tant per tant, Més divertit. El millor és no deixar res. tant per tant deixar-los deutes. Estic Per tant, d'acord deutes. amb l'Albert. A Hamlet sou dos malalts, però a la vida real, què és el que us posa malalts? Què ens posa malalts? Jo, com que sóc autònom, res. Què vol dir això? M'agraden molt les entrevistes que fem junts perquè sempre que fan una pregunta, inconscientment, sempre et miro tu. A veure què diuen. Ara m'acabo de donar compte, que m'he passat totes les entrevistes que hem anat fent. Tal i qual, què penseu de la Dallós? I llavors jo, tu em mires a mi i jo faig, Com bueno, dient. ja contesto jo. Sí, A la Així veus per propera, on és tirar. inconscient, és si vols inconscient. a la propera comences tu responent i Va, així... ara quan preguntin et miro No jo. volia posar-te pressió, Albert. Tu res perquè ets autònom, què vol dir això? Bueno, que quan ets autònom no pots posar malalt. No, però en sentit metafòric. Què és el que et metafòric, posa malalt de la vida real? Que potser us molesta. Em o posa- Què és el que malalt- més us posa malalts de la vida real? No ho sé. A mi, per dir una cosa, la gent que està cansada. Sí. Ah, mira, és O que bona sempre aquesta, està malalta. M'agrada. Què, com estàs? Ai, bé, bueno, ara acabo d'arribar d'un lloc i, hòstia, Víctimes. estic supercansat perquè treballo tant, perquè... Va. És bona, m'agrada. I tu, Peyu? A mi, mira, una cosa que m'ha passat ara no fa gaire, que és que m'enviïn missatges privats d'Instagram, agències de comunicació que treballen per la Generalitat de Catalunya demanant-me col·laboracions i m'ho enviïn en castellà. Ah. Uf! Perquè m'ha passat ara, ho tenia molt recent. diguéssim. Però és que cada Ja. detall que donaves... És molt Estem aquí específic, és sentit. molt específic. És una malaltia molt específica. I ara que de vosaltres passeu molt temps junts, hi ha alguna cosa que us irriti l'un de l'altre?
A mi no. La Va, veritat és... mulleu-vos una... No, de veritat que no. Tinteria de... fa aquest soroll. No fa cap sorollet, ni té cap mania absurda, ocupa el seu lloc al camerino amb molta naturalitat, riu puntual... Aquí compartiu camerinos, Ah. perquè podíeu no compartir, vull dir, Sí, bueno, és que de fet, i perquè has de guardar material, però la majoria de temps estem fora del camerino. És una altra de les coses que posa una mica nerviós, en la línia del que deia l'Albert, de la gent que van molt cansats, són els actors que necessiten moltes coses. Al final, també ens vam fer una escenografia que són 2 llits, llavors el millor Qui vol lloc, camerino, oi, el però- millor lloc on està és esperant en els Els llits. llits. De fet, l'altre dia que vam baixar a saludar-vos estaves tu estirat al llit. és veritat. Sí. La gent, suposo que quan hi ha el taló tancat i estan esperant asseguts, es deuen pensar que estem fent com una mena d'exercicis d'escalfament i tal. rituals. Som a darrere el taló estirats al llit, normalment. M'encanta. Ah, clar, no entreneu la veu ni res. No, bueno, ja la vam entrenar fa molts anys i ja està. Ja està. Ara ja... No feu, ja això? està. Quina necessitat. No. No. I us posa malalts, això? Que ho facin? Això m'inquietaria molt. De cop i volta que jo em posés... A partir d'avui començarà a fer exercicis Sí, no es pega gens. M'encantaria. Que no ho critico, eh? Vull dir, si algun actor ho fa i ho necessita fer... Pobret, no té bon veu i necessita... No ho critico, però... Endavant, vull dir que Però a mi cadascú té els seus mecanismes per concentrar-se i tot plegat. Sí, és una bona El que passa que és curiós, perquè a vegades, no? Per exemple, jo abans de començar l'espectacle em preparo tot el vestuari que necessitaré i tal, no sé què, i això és el procés de concentració i d'escalfament més important. Llavors hi ha actors que volen que això els hi faci una altra persona i després ells han de fer un exercici de concentració i d'escalfament que el podries estar fent col·locant-te tu el teu vestuari que necessites, t'estalvies una persona i bé, és un Ja procés. se sap, per aprendre taekwondo és fregar, frotar, Exacte. oi? Polir, d'arcera. Tal qual. Bueno, no heu dit bàsicament que us irrita, perquè no us irrita res l'un de l'altre, però sabeu què és el que us fa riure més l'un de l'altre? Us hem preparat un joc per veure si us feu riure Ai. l'un a l'altre de veritat. Aleshores, us hem portat aquesta poció màgica que Què és? i és aguantar-ho a la boca. Sí? Us heu d'intentar fer riure l'un a l'altre. L'un a l'altre. Qui vol començar? És impossible. Fer-vos riure l'un a l'altre. No riurem mai. O sigui, en l'espectacle ens passa, però perquè ja hi ha una premissa de com s'ha de fer. Llavors, quan l'altre està fent alguna cosa, No Fora- riurem fora del absolutament lloc, mai. clar, Som és tios, difícil. som un aguante increïble. jo crec que és difícil que em puguis fer riure, diguéssim. On és això? Aquí. Vale, comences tu. Albert, li has de fer riure. És Listerine o una cosa d'aquestes? Listerine. Em va perfecte perquè tinc una tatxeta a la boca. Va, Albert. Però és que no sé què fer jo per fer-lo riure. Què he de fer per fer-lo riure? Per favor. Gràcies. El millor és que teníeu 30 segons, que diu, En 2 segons no has hem tingut engegat el tres. cronòmetre. L'Albert és de les persones que em fa més riure del planeta, llavors és que sense fer res em fa riure. És així. No li donguis el que he tirat jo, eh? No, crec que t'he donat a l'altre. És molta responsabilitat intentar fer riure l'Albert, però com que més o menys el conec i sé que funciona com pels mecanismes inversos que la resta del planeta, jo crec que la millor manera de fer-lo riure Mira, jo recordo una cosa que em va fer molt riure, que és que el dia que presentàvem Natura Sàvia, en la roda de premsa, mentre el Vicent Sanchis estava parlant per tota la premsa, en una porta, des d'on no l'agafaven les càmeres, l'Albert es va baixar els pantalons i li estava ensenyant el cul al Vicent Sanchis, sense que ningú més ho veiés. És veritat, me'n recordo. Bueno, ha guanyat l'Albert. Ha guanyat Però és que, l'Albert, clar, sí. té És un que aguante increïble. Jo no sé fer riure, ell sí. Jo no sóc humorista. Veus que ens entenem bé? Sí, totalment. El yin yang perfecte. Molt bé, molt bé. Hòstia, quin aguante, jo no podria. Hi ha una puma sobre la taula, eh? Sí, Bueno, clar. Va, és... És atretzo, en veritat. no es pot menjar la puma. Home, si vols, I tant que es pot menjar.
Sí, sí, si És ve del de mercat gust. de Palafrugell, de fet. És de Palafrugell? Sí. Hi ha un mercat a Palafrugell. Sí. Fins la 1, els Els dissabtes dissabtes. i més dies de la setmana. Ah, però Està a net, Barcelona. vols? Està bona, eh? Però a Barcelona o a Palafrugell? No, home, no, A Palafrugell. I per què aneu a comprar les pomes a Palafrugell? Perquè vaig passar el cap de setmana allà. Ah. Vaig comprar pomes i he portat he pensat de Amiga. 13. I ha dit que estava molt bona aquest Però matí. està bona. Sí. Fa molt bona olor. És hora de berenar, tant. Això tampoc està mal. A l'Isteri. Vale. Jo si no sap greu, No, o la no. volíeu fer servir per alguna cosa? No. Era Ja més... està, o sigui, Me la l'hem vaig- l'hem me la vaig batejat i menjar. No, tot. molt bé que cadascú estigui gaudint de... Sí, cadascú amb una cosa. Sí, listerine, la poma, està bé. Mira. Salut. Sí que és bona, sí. Jo, abans de continuar amb coses de l'obra, hi ha una cosa que a mi m'agrada molt Barcelona, no? Però sé que a vosaltres no tant. Llavors, pregunta. Per què t'agrada tant Barcelona? Quan poc us agrada Barcelona de l'1 al 10? O sigui, 110, 0. És que està feta amb mala intenció, aquesta pregunta. Llavors, Clarament. No. No, una mica Depèn en el meu cas, depèn de què estiguem jutjant de Barcelona. No és que no m'agradi Barcelona. Barcelona és una ciutat excepcional. I a més està molt bé que la gent visqui a Barcelona si no viuen a Muntanyola. Exacte. Així que, No viuen a Muntanyola. Com Sí, nosaltres, Vull diguéssim. dir que clar, has de fer força també perquè existeixin les ciutats, per Jo- poc que t'agradin. Jo també explico normalment que també és una limitació personal meva. Vull dir, jo no hi sé viure, però no vol dir que altra gent no hi pugui viure. Jo no hi sé viure per una limitació que no m'hi sé moure, no m'hi sento a gust, no m'hi sento còmode. Soc com els gats aquests que quan els canvien de pis li has de tirar l'esprai aquell de feromones perquè s'adapti. T'està dient que Barcelona és una merda, però no sap Ho com... estàs dient molt Com subtilment, acabar allà, és el que saps? estàs dient. Són eufemismes, Al és un final 10. t'acaba Pots dir que és dient un això. 10, no passa res. És un 10. Hi ha un 9 perquè 10 el té Madrid. hi ha alguna que us agradi de Barcelona, com això li suma punts. Farem la pilota, al Teatre Coliseum. Sí. Ah, Molt mira, bé. Boníssima Recollisseu més resposta. espectacular. Molt bé, has estat ràpid i bé, aquí, Albert. no ho havíem pensat ni nosaltres. Jo estava pensant en algun restaurant. Teatre Coliseum, molt maco, fundat el 1923. Correcte. I tornant a l'obra un moment, hi ha un... Parlem de despeses, deutes, tot això. Parleu del català correcte. Sí, Aleshores, vull que em digueu un castellanisme que us treu de polleguera. jo no hi ha un castellanisme que em tregui de polleguera en concret. Són molts. A No, mi el Desde Luego m'agrada molt. Jo estic al·lucinant que tu estiguis beneint. el Listerine va molt Que bé per... tens funció, Albert? No podem suspendre, No No, passa res, no. Bueno, Està ara bé, farà estic unes molt gàrgares acostumat. i ja està. Com el podrem... a mi, de fet, hi ha castellanismes que m'agraden molt. El que no suporto gaire són les construccions mal fetes en català, però més que per error, per desgana, diguéssim, per gent que dius, cabronàs, fixa't una mica, uns mínims. I quin t'agrada? Quin castellanisme t'agrada més? Hòstia, no ho sé, castellanisme m'agrada més. O que utilitzis? Jo faig servir, des de luego el faig servir, des de Des de luego, Des de luego el faig servir bastant. És que de manera inconscient ho tenim molt interioritzat. Des de perquè luego parlem idioma. I des de luego és divertit. I hasta també el faig servir bastant, hasta et diré més que... I no des de passa luego. res, està bé. Hasta no està bé. No està bé, però... No, per tu. Però, què vols dir? Que No com, sé, com amb el meu jo interior un xoc de coses de Peyu no pots dir hasta. No pots dir no, res no em malament. castigo No tant sé. encara. No. Bueno, vale. Pues adiós. Vale. Sí, però... Bueno, jo el dic molt, Bueno, per vale, exemple. pues adiós. O sigui, Pues adiós. Hasta s'ha de poder dir. S'ha de poder dir. Vale. Sí, m'ha sorprès perquè pensava que diríeu el típic teniu, que coses així. Que Bueno, el tenir, que a mi em posa molt nerviós. Em posa molt... Jo sempre I també, el donar coses, donar patades i coses, que això també és bastant horrorós. Sí, sí. En català només es dona la mà i ja està. Ja, No es ja es donen fa. petons, no, tot ens fem l'altre es fa. petons, és Ens veritat. fem petons. Això és el que em va dir una vegada una professora de català i em va quedar. Aquí està. No, és que així ajuda. Això ajuda, això ajuda. Totalment. Això ajuda als energúmens que no volen saber-ne.
No, home, però és que jo ho barrejo molt a vegades. No, és que em passa i Endavant, m'ajuda endavant, això. endavant. Em sap greu. No, no. Y todo era el bueno vale... Bueno, vale, pues adiós. Pues adiós. Pues adiós i ja està. Endavant. Jo avui estava pensant en això i jo incluiria el per favor com de desesperació, no de sisplau. Per favor. Exacte, Però aquest. això és correcte, això. Jo penso, Ho hem sí? buscat i Jo és penso incorrecte, que sí, però i clar. l'Helena, que és la meva referència, m'ha dit que no. Ho hem buscat i és incorrecte, però... Tot és correcte i incorrecte al mateix temps, depèn. A mi m'agrada quan els catalans fem barbarismes en castellà quan estem a Madrid. Això és preciós. Per exemple, al camarer li diem perdona, en comptes de disculpa. O somos jueves, somos jueves. Els hi fa molta gràcia. O el peyu, també els hi fa molta gràcia. El peyu. O vamos a parar la mesa. Perdó. Sí, vamos a parar la mesa. Què? Quiet aquí. A mi m'agrada. L'altre dia jo vaig Ja, dir ja, un ja. que vaig És dir divertit, vamos a molt. sacar la cabeza. Sacar la cabeza. Anem a treure Anem a el treure cap. el cap. Treure el cap per No aquí. van entendre, Normal. però jo ho vaig dir tan tranquil. Normal que no ho entenguessin. És veritat. És podem molt més fer guai això, al revés. també, Sí. és divertit. Però jo ho faig no per ser divertida, inconscientment. Sí, no. Vamos a sacar la cabeza un rato. Sí, a por mi, aquí. a mi, Vamos a sacar la a mi em va cabeza. sortir dir estoy atabalada. Al fin Aquestes passat. coses. I era Molt bé, com, uf, Vamos a sacar la La cabeza va fer segur. Atabalada. a hacer el vaso. Vamos a hacer el vaso. Sí, anem a Podem fer un dir. tot. Perfecte. Hi ha algun accent de Catalunya que trobeu que té més encant? Home, Hòstia, el mallorquí. a mi els accents en Catalunya, general, Països catalans, sí. tot el que se surt de la cosa estàndard, els trobo molt sexis, tots. Que tots. És que els d'Olot, Sí, El taulot m'encanta. els del Pallars... tot. Tot el que surts de la centralitat aquesta, A mi Noies andorranes, els cantants en mallorquí tenen Oh. el doble d'avantatge que els que cantem en català. sí, Ah. sí. Molt valencià, és que no hi ha cap... L'accent de l'ametlla, és que tots els accents són bonics. Ja ho dius tu, menys el de TV3, diguem-ne. menges de TV3. Menys l'estàndard. A l'estàndard, sí, el protocol. Sí, Sí, el a mi el neutre, valencià també m'encanta. L'accent sí. Seria el meu preferit. Va, doncs... Salut! Mai. Avui hem fet una nova secció que es diu, que li diem, o li direm, el noticiari. El noticiari. Vale? Sí, D'acord. i hem portat una notícia friki perquè comenteu. Això és de l'expertise d'en Peyu, però que comenteu els dos. D'acord. Vale? Bueno, I l'Albert. està aquí. Vale. L'Albert també ha fet seccions de ràdio d'aquest Us hem estil, diguéssim. fet. És d'aquesta setmana. Titular. Home, aquesta notícia va ser meravellosa. Ai, ja la tens, la eh? coneixeu, eh? El millor. Roben una caixa forta d'un hotel del Pirineu a Núria amb un trineu i la llencen muntanya avall. Els Mossos d'Esquadra busquen 3 encaputxats que la matinada de diumenge a dilluns van robar a l'hotel del Santuari de Núria a la zona de l'estació d'esquí. Van entrar forçant una porta, tot i que la recepció no es tanca mai. Aquí han aprofitat els de l'hotel per fer propaganda, fixa't. Una manera d'incloure que tenen recepció 24 hores en una notícia. Totalment. I es van endur una caixa forta de 300 quilos. Primer la van arrossegar sobre un matalàs fins a fora i després la van carregar en un trineu fins a les vies del Cremallera, des d'on la van estimbar muntanya avall. Jo ja... Quan el robatori és tan elaborat, no només se'ls hauria de deixar quedar el que roben, sinó premiar-los d'alguna manera. Sí. Algú més. Estic d'acord. Cap a 2:15 del dilluns, el responsable de l'hotel va alertar els Mossos que s'hi van desplaçar per recollir proves. La investigació continua per saber si han pogut obrir la caixa. Està caducada la notícia perquè ja l'han trobat, eh? Què dius? Sí, l'han trobat buida, Ah, efectivament. era la pregunta que teníem. Sí. Estava buida, eh? Estava buida. No, vaja. l'han trobat buida perquè la van buidar els que la van agafar. Clar. No sabíem. No perquè estigués buida. I ja, També, ens va per fer què ha de gràcia. tenir una caixa forta a l'hotel de la Vall de Núria? Què hi guarden? Clar, és que tampoc saps què van fer allà. No sé si era una caixa forta de l'hotel o una de les habitacions, aquelles que posen als hotels. Però 300 quilos, Deu ser la de de l'hotel. l'habitació. Devia ser la de l'hotel, sí. Clar, O sigui, hi ha coses de forçar una porta quan estava oberta. Clar, però Sí, van quan la sortir amb un recepció matalàs, estava així que oberta. potser sí que estava en una habitació. Aquesta també és bona. Després Bona l'hotel reflexió. triga bastant en donar a l'avís a la policia, també. Tarda una mica, sí. És que, Sí, a dos més, la quarts van de nou, arrossegar amb un trineu, tranquil·lament. eh? Vull dir, és que...
I van després pujar de al que cremallera. els Mossos no van fer res al final per risc de llaus, també és sí, té la seva gràcia, que sí, que s'entén, Clar, però, no sé, tot que és, com que és malament. més important, la caixa forta de la Vall de Núria o la vida de dos No, Mossos d'Esquadra? òbviament, la vida dels Mossos. Sí? D'acord. Deixem-ho aquí. Ja tenim algun podcast banejat per altres coses. Molt bé. Sí. Va, doncs ara anem amb les preguntes ràpides. Ep. Quin és el vostre lloc preferit del món? Albert, tu. Coliseum. Molt bé. Vinga, fantàstic, això s'anirà fantàstic. Home, Jo sempre jo. col·laboro. La Vall de Núria. el meu lloc preferit del món. La Vall de Núria és de puta mare, la veritat que sí. M'agrada molt i he anat bastant a l'hotel aquest. Ah, sí? No he fet mai ús de la caixa forta, però és un hotel que m'agrada molt perquè... Preguntes ràpides. Perdó. Té un disseny d'il·luminació espectacular i a l'habitació hi ha una cosa que em fa molta il·lusió, que és que hi ha un petit led que t'il·lumina els peus quan fas caca. Mentre estàs al vàter, veritat? Que t'ho prometo. específic. Però quina cosa és? Quan fas caca al vàter hi ha un petit led aquí i tu pots cagar i et veus els peus, il·luminadets. Però Pots- per què cagues a les- necessitaries veure els... No, és un moment de recolliment íntim, no?, quan estàs fent caca. Imagina que et despertes a les 2 o a les 3 de la matinada a fer caca o a pixar, llavors t'asseus allà i pots estar amb els llums tancats, però hi ha com un petit led que t'il·lumina els peus i ho trobo molt íntim. És Té maco. que tenir un altre sentit, això. És que, bueno, mantenir aquesta intimitat, no fa falta Clar. obrir tots els Amb els llums... Exacte. Com lo suficient per veure't i poder Exacte. sortir. Aneu a l'hotel de la Vall de Núria a mirar-vos els peus mentre cagueu. Buscaré el nom de l'interiorista, això sí. Que està bé. Ah. No hi ha herència si ens ho gastem tot, però hi ha alguna cosa en què us agradi gastar? No! Ai, perdona, que no era la resposta ràpida. Que ens agradin gastar. En què us agrada gastar? M'ha espantat, Amb què m'agrada gastar? Jo amb eines. Eines desbrossadores, tallagespes, motosserres, coses d'aquestes. En què t'agrada gastar? Jo he dit que no, Ah, és veritat, vale. m'havia equivocat, hòstia. Però llavors, En què t'agrada gastar? Desbrossadores... És que també... També? De veritat, sí. Tenim els mateixos gustos. i què teniu? La casa com ple d'eines d'aquestes? La veritat és que sí. Bueno, jo una no perquè està aquí al Coliseum, que me la va demanar l'Albert. La mecànica elèctrica la tenim aquí. Ah, però- vale, és la que utilitzeu. Vale. Què preferiu, un públic que no riu o un públic que riu massa i està com desbocat? Sobretot un públic que pagui. Vale? I el públic que riu massa. Sempre, no? Sempre. Jo crec que també. Prefereixes un públic així com desbocat, tal. Sí. D'això que arranquen la cadira. Si poguéssiu inventar una nova norma mundial, quina seria? Jo començo amb tu, Albert, després del que m'ha dit. Una nova norma. Ostres, Ai, que l'està trencant el no got. sé. Que els homes no poguessin portar pantalons mai més. Vale? M'agrada. Vale. Molt bé. Pensant, Parèntesis, li dono... Sí, donem-li un tovalló perquè estic veient. et tacaràs, Albert. I tu què has Sí, fet? és que no, és que és corrosiu. Jo ho estic completament. O sigui, A això que No, però t'estaves no hi ha un bevent, altre got per has poder desfet posar has desfet el cartró, Has eh? fet el got totalment, però no t'has No, tacat. potser No, també no, per però és que me la l'acabaré. poma i No, tal. no. Hòstia. Bueno, clar, si te'l vols acabar... Deixo aquí. Hòstia, no pot ser bo de cap manera, que això, eh? A veure, tenim més begudes, Aquí al bar. Està bé, No, no, si t'agrada, Una mica de t'alegrem gel, moltíssim. perquè és molt fred. Una norma mundial, no ho sé. Ostres, mira, me la copiaré, que hi haguessin dinosaures als parcs de Barcelona, per exemple. Que això és una de les propostes que va fer el John Gnor. Hi ha un llibre molt interessant d'un pallasso que es va presentar per ser alcalde a Islàndia i en el programa electoral bueno, hi havia coses com això, que hi haguessin dinosaures als parcs de la ciutat, quan el govern, perquè a més el va votar molta gent i llavors va ser decisiu per formar govern, i, per exemple, una de les condicions perquè formessin govern amb l'oposició
va obligar tots els regidors a que miressin una sèrie de tele que a ell li agradava molt i s'havien de mirar tots els capítols, si no, no pactava. Què tipus de normes són les que crec que... Les que creus, vale, fantàstic. Quin és el vostre insult preferit en català? Gilipolles. Això t'omple la boca, Insulto molt poc, perquè soc un tio molt pacífic. Però... Algun capsigrany s'ha d'escapar. Capsigrany. Capsigrany. M'encanta. Capsigrany. Chicharello. Què preferiu, dormir bé o menjar bé? Dormir bé. Dormir bé, sí. Ah, mira, doncs haguéssim... Veritat que vam comentar? Sí, pensàvem Menjar. que direu menjar. Sí. I vam dir, segur que deuen menjar bé. Hòstia, Això també. també. Però primer dormir. Jo prioritzo estic també d'acord, dormir, sí, igual. Menjar molt bé i dormir malament, Jo si no menjo vaig tirant, si no dormo... Ja. Ja, Exacte, sí. és la reflexió correcta, en veritat. És Sí, així. no havia Sí, pensat. sí. Qui us coneix millor, família o públic? la família, Família, Vale. Cuinar o que us cuinin? cuinar. cuinar. Ah, els dos. Excepte si cuina l'Albert Pla, que em cuinin. Vale. Hi ha algun plat estrella que... L'Albert és un fenomen. Jo, de fet, no és per fer-nos la pilota mútuament, però el pare del Peyu, al tanto, Hòstia. Cuina molt bé. Perquè estava... Encara teniu el restaurant? No, es van jubilar. Vale. Farà 10 anys ja, em sembla. I ho portaven els teus pares? Sí, i els meus tiets. Però el meu pare és cuiner des de que tenia 12 anys. És un gran cuiner. I plat estrella? Tot. Per mi és la patata i mongeta tendra. Sí, Verdura. Sí. Bueno, el que no trobo enlloc més del món ara, que són plats normals ben fets. Truites, arròs a la cubana... Sí. Els clàssics, ben fets, Oh, que Això. bo. Dius, com Lo ho fas? senzill. Sí. Com ho fa aquest senyor Bo. per fer això, Dir la veritat o evitar conflictes? depèn. Jo... evitar conflictes. Més que res, també Sí. perquè m'agrada molt dir mentides. Evitar Jo conflictes, Sí, Mentides, deixem dir Dir mentides. la veritat està molt sobrevalorat, també, dir la veritat, trobo. També depèn de la situació, Sí, però... sí, hi ha batalles que dius millor qui no... I assaig o funció? Hòstia, assaig. El procés creatiu hi ha moments que són molt divertits, també hi ha moments molt frustrants. La funció potser vas més a tiro segur, Funció. Funció? I tu, Albert? Jo poder em quedo amb l'assaig. Digue-li assaig, digue-li quan se't van ocorrent les idees. Sí, aquesta part és maca. Ara, l'assaig com per recordar-ho tot per fer la funció és més sacrificat. Un cop està creat el producte, és més pesat. I ara anem a la última pregunta, que és la pregunta encadenada. L'últim còmic que va venir, que va ser la Bian Díaz en el podcast, va deixar una pregunta pels següents convidats sense saber qui seríeu. D'acord. Llavors, la pregunta que va fer és, va fort, si haguéssiu d'eliminar a un còmic d'Espanya, qui seria? A un còmic d'Espanya, Tal qual. Santiago Segura. Molt bé, sense... Avui just es posen a la venda les altres de pel·li. Aquí, No. Ah, no, m'ha passat. No, vale. El del cine, de la pel·li. Val, va. No. Potser no tornes, no? T'imagines? Si no, ho canviem. Però he dit Santiago Segura com podria haver dit qualsevol altre. Digue'n un altre que em serveixi a mi. Leo Harlem. Sí. És molt dura aquesta És pregunta, que sí, però... totalment. No, a mi no m'afecta Però és res. veritat, No hi ha cap problema. Va, i ara teniu que fer una pregunta pel següent convidat, que no us D'acord. direm qui és. O qui Que serà. és el Leo Harlem. Una pregunta. Pregunta, Albert. Una pregunta pel següent candidat. Sí. Podria explicar-me amb una nota d'àudio com es fa el nus d'una corbata? Vinga. Sense suport gràfic, Sense vídeo. amb una nota d'àudio. Que expliqui només en veu com es fa el nus d'una corbata. Vinga. Sí, sembla bé i útil. Va. Sí. Doncs ja ho tenim. Doncs ja està. Molt bé. Molt bé. Moltes gràcies. A vosaltres. Salut.